Hola, bona vesprada. El nostre grup és Les Llepolies i està compost per Franceli, Enrique, Jennifer i jo, que sóc Aida. La cançó que hem triat és La rumba de les castanyes. La primera estrofa és: la castanyera i el marrameu cullen castanyes. La castanyera i el marrameu cullen castanyes per tot arreu. En aquesta estrofa trobem una sinalefa i en marrameu, perquè les dos vocals s'uneixen, i una E oberta en marrameu. El refrany que jo he triat és: advocats i procuradors a l'infern de dos en dos. En aquest refrany trobem una sonorització en advocats perquè està la TS, el fonema TS, està enmig de dos vocals, de la A i la I, i les vocals són sempre sonores. Al estar enmig de dos sonores es sonoritza i seria advocats, advocats i. I trobem una altra sonorització en dos, perquè la S, que és sorda, està enmig de dos vocals que són sonores i es sonoritza, i sonaria dos en dos. I per últim, una E oberta en l'infern. Em diuen Genia Gila Montiel y a continuación parlaré sobre la segunda part de la cançó i de la seva tornada i per últim del refrany escollit. La segunda part de la cançó és la següent: a la plaça de la ciutat, una parada, a la plaça de la ciutat, una parada, ja muntat. Després d'analitzar i d'escoltar moltes vegades aquesta cançó, especialment aquesta estrofa, hem trobat un element molt important de la fonètica sintàctica i s'anomena l'elisió. L'elisió es produeix quan una de les vocals de les diferents paraules no sona, és dir, desapareix, com és el cas d'aquestes dues paraules, que en lloc de pronunciar ja-an es pronuncien jan. També en aquesta part de la cançó es pot veure l'aparició d'una consonant oclusiva al final d'una paraula, i les paraules són les següents: ciutat i muntat. La consonant que apareix és la T. En el que respecte a la tornada, la seva lletra és catacric, catacrac, les castanyes, catacric, catacrac, les castanyes s'han torrat. Així trobem una consonant oclusiva al final de la paraula, i és la C. I també hi ha un efecte que s'anomena dissimilació, i es produeix quan un so de la paraula és paregut a un altre. Per exemple, la persona que li canta pronuncia les castanyes en lloc de les castanyes. I també en aquesta part de la cançó hi ha una elisió. Recordeu que una elisió és quan el so d'una de les vocals s'omite. En aquest cas és una apostrofació, però d'igual manera és una elisió. I per últim, el refrany escollit és aquest: Joans, Josep, Llaces, n'hi ha en totes les cases. En aquest cas
hi ha dos tipus de sonorització. La primera és una sonorització de vocal. En la paraula Josep, la E és una vocal oberta i després hi ha una sonorització de la consonant S, la S sonora, en les paraules ases, cases i Josep. I per últim, també hi ha una sinalefa. Una sinalefa apareix quan dues vocals de diferents paraules formen un dictong i a més d'això sonen o formen o es pronuncien com si foren una sola síl·laba. Hola, soc Enrique Ballarri i vaig a fer l'anàlisi dels fenòmens vocàlics i consonàntics. Bé, en la primera línia hi ha una oclusió en la paraula amb, en la lletra B. En la tercera línia hi ha una altra oclusió en la paraula pot, amb la T. I n'hi ha en la quarta línia dos oclusives més, que és la paraula molt amb la T i la paraula poc amb la C. Bé. N'hi ha una assimilació bilabial en les paraules un tall, que es pronuncia com la N com si fora una M. Un tall. Bé. El mateix passa en donen voltes, que la N canvia com si fora una M. Donen voltes. I en l'última línia també ocorregueix amb fan molt. La N aquesta es lleva i es pronuncia tot com si fora una M. Fan molt. Bé, i a continuació vaig a dir la meva frase, que és on no hi ha sang, no es fan botifarres. Bé, en quant a fenòmens vocàlics, podem veure que hi ha una elisió en no és, nos, es diuria. N'hi ha una altra elisió en on no hi haver dues enes, fem com si fora una sola llarga, on no. I també tenim una sinalefa en hi ha sang, que es pronuncia com si aquesta fosse una jota. Hi ha sang. Bé, en la part de fenòmens consonàntics podem veure oclusives com sang i nasals. També sang, que es pronuncia com una NJ. Hola, soc Franceli i vaig fer l'anàlisi fonètic de la quarta estrofa de la cançó La rumba de les castanyes. Ací trobem un efecte de dissimilació. Consisteix en l'alteració de l'articulació d'un so pel que fa desaparèixer el so de la vocal E. Aleshores, no es diu de nit, sinó de nit. Solament s'utilitza el so de la lletra D. Ací, a les dues síl·labes noen hi ha una sinalefa, que consisteix en la fusió de les dues vocals. Aleshores, no es diu noen, sinó non. Es perdre tota
tot el so de la vocal E, de la primera vocal de la segona síl·laba. En aquestes dues paraules, en marrameu, trobem un efecte de dissimilació, alteració de l'articulació del so per a diferenciar-lo d'un altre que sembla. Aleshores, no es diu en marrameu, sinó que es diu en marrameu, como una A, una E oberta, muy oberta. Per últim, en aquestes dues síl·labes, les A, hi ha un efecte d'assimilació, el qual un so adquireix característiques del so següent, pel que fa produeix la sonorització de la lletra S. Aleshores, no es diu les A, sinó que es diu les A. Per tant, aquest tot és l'anàlisi fonètic d'aquesta estrofa. Moltes gràcies. Adeu. Hola, em diuen Franceli i vaig fer l'anàlisi fonètic d'un refrany. Al passat, que se'l menja el gat. A la primera síl·laba hi ha un efecte de dissimilació. Es troba una alteració de l'articulació del so. Aleshores, es canvia el so. No es diu el, sinó que es diu al. Es canvia per un so que és igual o semblant. Aleshores, es diu el, al. Es diu al com una A o una E oberta. En aquestes dues paraules, passat, hi ha dos efectes d'assimilació i apòcope. Aleshores, hi ha un efecte d'assimilació perquè es produeix la sonorització de la lletra S i apòcope perquè fa perdre el so de la lletra T de la primera paraula. Aleshores, no es diu passat, sinó que es diu passat. També, en aquestes dues paraules, que és el, hi ha un efecte, hi ha una elisió, el que fa perdre el so de la vocal de la primera síl·laba. Aleshores, no es diu quesel, sinó es diu quessel. Fa perdre tot el so de la primera síl·laba. Quessel, sinó que es diu quessel. Per últim, menja el, hi ha una sinalefa. Consisteix en la fusió de les dues vocals i el que fa és la unió de les dues paraules. Aleshores, no es diu menja el, sinó que es diu mengel. I això és tot. Moltes gràcies. Adeu.